Així assagen des de fa uns dies els treballadors i educadors de la cooperativa La Fageda que participaran en l'espectacle Dreams. Aquest va ser creat per la Fura dels Baus a partir de la seva experiència als Jocs Paralímpics de Londres del 2012 i s'ha adaptat per a persones amb discapacitat. El projecte té com a finalitat posar en escena un element lúdic terapèutic mitjançant l'acció de la xarxa humana. Aquesta està formada per 42 treballadors i s'enlairarà a 40 metres d'alçada a través d'una grua de grans proporcions. Però tots aquests voluntaris que ja assagen la coreografia no pujaran a la grua fins al mateix dia del Festival Lluèrnia, el 12 de novembre. Fins llavors tota la pràctica es fa en terra ferma. Ens passa una cosa, és a dir, a nosaltres ens estan explicant aquesta coreografia que ens hem d'enfilar, però ens enfilarem el mateix dia. Per tant, tot el que estem treballant ara d'assajos ho estem assajant a terra, s'entén? El dia 12 de novembre ens enfilaran allà dalt i diran, ara balleu. És un moment molt màgic, també. És a dir, abans que tothom puja, tothom està molt preocupat per les altures i t'expliquen i et pregunten i tot això. I tot plegat és molt divertit, perquè tothom plegat dius 40 metres, no? I tothom, 40 metres, però ningú que puja agafa un metro i mira a veure si són 40 metres, no? Vull dir que, no, el que vull dir és que tothom està molt preocupat per això. Després és molt curiós perquè quan s'acaba l'espectacle ningú et diu allò de «Oh, jo és que he pujat a 40 metres, eh?», sinó que se'n recorden de l'espectacle i és molt divertit. L'objectiu és la cohesió i el treball en equip de les persones amb necessitats de suport i els seus educadors. A més, per a La Fageda i totes les persones de la cooperativa que hi participaran, prop d'un centenar, és un repte i també una manera de mostrar la seva valentia tot involucrant-se en un esdeveniment destacat de la vida cultural olotina. Amb les incerteses, la por, el repte que suposarà per tot el professional o treballador de Fageda, persona que es voldrà penjar a 40 metres d'alçada, és un repte. Per nosaltres ja ha estat un repte, des del primer moment ho va ser, i tenim ganes de veure com podrem participar d'una manera tan activa en la vida cultural de la ciutat. Per nosaltres aquesta activitat, aquesta proposta, ens obre, no?, a les portes de poder ser més part de la comunitat en la que estem. Més enllà de totes les persones que es penjaran a la xarxa, l'espectacle serà acompanyat des de terra amb una coreografia, els ministrers de l'Escola Municipal de Música d'Olot, que hi posaran les seves melodies, el pim-pam-pum-foc, que prepara un petit castell de focs, i fins i tot un grup de joves de l'Espai Ideal, que també s'ha involucrat en el projecte. Ens sembla extraordinari aquest projecte, no tant pel resultat, que també serà espectacular, tal com s'ha vist a Manresa i en altres llocs de Catalunya on s'ha fet, i a Londres, i bueno, en fi, tot el que aneu fent, sinó que sobretot pel procés de treball que significa, pel procés fins a arribar a l'espectacle final, la implicació de la cooperativa La Fageda, la implicació de tota la sèrie de voluntaris que també formaran part d'aquest espectacle, els ministrers de l'Escola de Música, el grup de joves de l'Ideal i tota aquella gent que d'una manera o altra hi participa. Així, doncs, la participació està assegurada i l'assistència de públic també, ja que aquest està cridat a ser un dels actes més destacats del Festival Lluèrnia. Però això serà d'aquí a poc menys d'un mes. Fins llavors no en sabrem el resultat final i només podrem veure en alguns dels passos que assagen els treballadors de La Fageda.